Calleu! Bona cuina. Bona cuina. A Prades del Baix Camp hi ha l'estanc. És un estanc que de tabac n'hi ha poc, doncs és el nom del restaurant que avui ens faran peus de porc. Quan arriba la tardor i sents aquella fredor, No m'agraden quan gens. les fulles es Calla, tornen Rocco. negres i el vent s'emporta les seques, Parla amb rodolins, Quan els parla... ocells- Part de la tardor. és quan nosaltres necessitem menjar fort. Pensant en això, crec que el millor són els peus de porc. Ole. Home, va estar un menjat la secció. Romesco i mongetes. Romesco i mongetes. Ole! Per no aixecar-te. És un menjar ideal pel temps invernal. És per l'hivern. Com a cosa original, es poden menjar fins per Nadal. Ole. Molt bé. I si convé, pel gener, pel febrer i durant tot l'any. Memoritza tot això, rodolins. Ara. I ara tenim a la cuinera, la Enrica Vives, que no sabem si encara cuina o no. Que Una ceba, uns alls, dos nyores, un bitxo, una tomaca que escalivarem. I ara farem el plat, eh? Bueno, va, ja en tot cas ja continuarem. Això són programes de Busca altres que parli ell. Això són programes de Busca altres que tele. parli ell. No, ja està, home, que Home, va. no digui això perquè ve que s'han... Mira, Rocco, li porten els peus a la taula. Estic volint fer... Bueno, però ara veuràs ell com els troba. Mira, ara. Mira, no porta. Mireu. Aquests peus i aquestes mongetes a tothom els hi farà d'entès. Això li porta el cambrer, eh? Serà interessant, això, Joan. El Joan. Bon profit. Ho he dit el cambrer, això, eh? Gràcies. Bueno, el cambrer o el propietari. A més, mira càmera, ho has vist o no? El noi porta el plat i mira càmera. No haver de fer rebost com els ocellets del bosc. Durant tot l'any podem menjar peus de porc. I si són picantonets com aquests, ja poden anar venint els freds. I és que el peu i la mongeta donen una escalforeta que el fred et passa i no necessites ni bufanda. Menjant així sí que es pot dir que es pot esperar l'estiu, que diu que l'estiu tot el que viu. Coita! Que simpàtic. Bona cuina. Bona cuina. Això és un programa de Que cuina. ara només fan coses d'estrangers, que van aquí, que van amunt, que van avall. Va. Tenim una exclusiva, Rocco. M'has de calla. perdonar perquè ha arribat ara un correu electrònic. Exclusiu. Escriu un noi Exclusiva. que es diu... És mariquita, que es també, diu- No ho sé. Es diu Joan Pau Pérez. Mariquita, segur. Està ple. Aquest noi diu: Hola a tots. Són mariquites, segur. El cambrer que ha sortit al Bona Cuina Ai, és ell. és en Joan Martorell Ah, sí? i és el meu tiet. Oh! Esperi, perquè aquí no s'ha acabat El tot. tens d'entrevistar, Boligues. La cuinera, la meva tieta, es diu Enriqueta Musté i no Vives. I tota la vida ha estat emprenyada per això, que sortia al Cairon com Vives. El restaurant L'Estanc l'han tancat fa 4 dies Què dius ara? després de la seva jubilació ben merescuda. Vaja. Llavors aprofita per enviar una abraçada i un petó als tiets de Prades. Molt I bé. ell, el Joan Pau de Girona, que ara viu a Dublín. Aquí falla. Mira, molt interessant aquest correu perquè hem aclarit tots els protagonistes del programa d'en Pastanyer. Demà podríem portar un altre capítol i que la gent enviï i que ens digui què ha passat amb aquella gent de cada capítol. Vols que ho fem, Prades. això? No, mira, ho podem posar també. És molt bonic, Em Prades, sembla és bé. molt bonic de Sí, veure. Hi ha una font allà preciosa, és preciós. Bueno,